Curiositats TV presenta La Biblioteca de la Història, un programa de curiositats, anècdotes i entreteniment presentat per David Flor. Bon dia, companys, benvinguts un dia més aquí a la Biblioteca de la Història. Avui farem un viatge màgic, un viatge per somiar, un viatge que us encisarà a l'ànima. Avui parlarem d'un poble d'aquí de Tarragona, parlarem de Siurana, el seu precipici i la seva història, i també del seu pantà, però parlarem d'una història que us sorprendrà i segurament us farà encendre la llum de la felicitat. Una història que va ocórrer el 1152 fins al 1154, una història a on Ramon Berenguer va ser també partícip d'ella. Us parlem de Siurana. Endavant, vídeo. Avui viatjarem a Siurana, un poble de Catalunya amb una espectacular bellesa natural. Siurana, un dels pobles on hi ha un dels pantans més bonics de tot Catalunya i que des d'allí es pot gaudir i relaxar el suís amb la seva espectacular bellesa natural. Però si hi ha un lloc a Siurana que fa que s'enamori l'ànima, és la Pedra de la Reina Mora. Des d'allí podem gaudir de les muntanyes de Prades, de Gritella i, per descomptat, de la Serra del Montsant. Siurana està compost de roques calcàries que arriben fins i tot al seu pantà i que és un dels més visitats de tota la demarcació de Tarragona. Siurana, un poble de la província de la màgica Tarragona on existeixen diversos punts energètics i suposats portals dimensionals, com per exemple la Mussara. Passejar pel centre històric de Siurana és com passejar per un pessebre de mitjan segle, amb cases fetes de pedra sobre pedra, com si estiguéssim viatjant amb una màquina del temps al passat. En l'àmbit arqueològic, Siurana és rica en sílex i el seu passat d'origen àrab del segle XI. Per aquella època, Ramon Berenguer va intentar ocupar la localitat llavors de mà dels àrabs. Aleshores, les tropes cristianes van demorar molt abans fins al poble, fins que entre els anys 1152 i 1154 no van ser reconquerits pels cristians. Després de la conquesta catòlica, la reina Mora, Ab el-Adzia, que aquí dona nom a la llegenda i a la roca, va pujar al seu corcell blanc i es va dirigir veloç cap al precipici per assaltar i posar així fi a la seva vida i la del seu cavall per evitar, aleshores, caure en les mans dels cristians. Però la llegenda conta que el cavall es va espantar i va frenar en sec, clavant les seves ferradures a la roca i deixant així l'empremta a la roca gravada. La resta ja és història i llegenda, i aquesta roca és ara lloc de peregrinació i tothom la coneix com el Salt de la Reina Mora, una llegenda o història que es pot o ser realitat o ficció, però que cadascú cregui el que vulgui, però nosaltres així ho hem explicat des de la nostra Biblioteca de la Història. Què a dir de Siurana, companys? Heu vist el vídeo? Quins paisatges, quines vistes, des de les muntanyes de Prades fins a la Serra del Montsant, passant per altres muntanyes del voltant. Unes vistes meravelloses. I la història d'Ab el-Adzia, aquesta princesa o reina que agafà el seu cavall i es volia tirar al buit per
així no ser detinguda pels cristians, però que el seu cavall es va espantar, va clavar les ferradures a la terra i va saltar allà per sobre, i el cavall va saltar i les empremtes queden allà a la roca. El salt de la reina, increïble, Siurana, increïble la seva història, increïble la seva llegenda, i des d'aquí us ho hem explicat, com va entrar Ramon de Berenguer, com el 1152 al 1154 aquesta princesa o reina mora va intentar suïcidar-se amb el cavall, ho va aconseguir, però el cavall es va salvar clavant aquestes urpes. Una història mai vista i que segurament molts no coneixíeu. I des d'aquí, des de la Biblioteca de la Història, l'hem explicat un dia més, com fem sempre, amb la història i les seves curiositats, a on no surten els llibres de text. I com sempre us dic, us estimo, i demà un nou capítol de Curiositats TV aquí, a la Biblioteca de la Història. Adeu! A la plataforma digital d'Amazon podeu trobar també els tres llibres del programa La Biblioteca de la Història. Tres llibres on expliquen totes les curiositats que expliquem dia a dia al nostre programa. Les curiositats i les anècdotes de la Biblioteca de la Història a Amazon.